Pues soc la Maia, el meu projecte és de l'hàbil i vesteixo els caps. Això és per endurir. Això és tarlatana, que és una tela que farem servir per fer la base del tocat. Això t'has d'anar fixant una miqueta en la trama. Si fiquem una capa amb la trama així, doncs la següent la ficarem així, així. Xerrente les mans. Hi ha diferents tipus de tocats. El que estic fent ara i la majoria dels que estan aquí comencen des de la base i després la base li fiques l'alambre, li fiques la guata i la forres i li fiques la decoració i la subjecció. I després hi ha un altre tipus de tocats que es fan amb cinemall, seria aquell d'aquí, que és amb el material mateix fas la base i la decoració. Als anys 40, potser als anys 50 hi havia un munt de barreteries, no? I a dins de l'ofici doncs havia un munt de suboficis, havia el que se dedicava a treballar les plumes o el que se dedica a treballar les flors. Estava molt vinculat a la classe. Quan estan alambrats i quan tenen ja la guata, trec les teles i començo a pensar com serà cadascú, no? Provant, jugant una miqueta amb el material que tinc. I el bonic també és saber seguir això, no? Saber escoltar una miqueta el material cap a on vol anar o cap a on li treus més profit. Jo soc del País Basc. Ahir vaig aprendre, quan era molt jovenet, adolescent, als 14 anys o així, vaig anar a aprendre al taller d'una modista, de la Consuelo. I ella em va ensenyar patronatge i em va ensenyar confecció. I després vaig començar a la universitat, vaig fer Belles Arts i d'allà vaig agafar totes les beques que em van ser possibles per viatjar. I vaig anar a parar a Oslo. I ahir vaig conèixer el feltre. I després vaig anar a parar a Barcelona cap a l'any, 2005, més o menys. I aquí vaig conèixer la Pilar, que és una dona que em va ensenyar tot sobre els fils. No sé, des de petita m'ha agradat construir amb les meves mans i ma mare no sabia cosir, pobreta. Perquè sempre li dic i sempre em diu ja estamos otra vez. Doncs ella no sabia, ella m'agradava molt. I llavors sempre que trobava a una tieta, una iaia, algú que sapigués alguna cosa sobre fer vestits o sobre cosir o sobre fer nussos, fer macramé, qualsevol cosa d'aquestes, jo em plantava allà al costat amb els ulls oberts i demanava que m'ensenyessin.
Llavors tenia una dificultat afegida, que és que sóc esquerrana. Llavors, sempre que em trobava algú que sabia fer ganxet o sabia fer punt, resulta que era dreta. Llavors havia de transformar-ho o bé aprendre amb la dreta. I quan vaig arribar a Barcelona doncs em sortien els ulls de les òrbites, perquè aquí hi ha una oferta increïble. Vaig veure que a la Massana feien un curs de barreteria amb la Nina Pawlowski i vaig anar-hi de cap. I quan vaig sortir d'allà, doncs, així una mica tímidament, vaig començar a fer, a construir, a jugar. També l'oboè que ha anat a parar a Oslo, que compartim el taller amb l'Aloma, l'Anna i la Maria. Llavors doncs, segueixo aprenent de cadascuna d'elles, no? Doncs, coneixements que si no es fan servir es moren, no? S'acaben. Daràbil ve del verb basc utilitzar, fer servir. I ve una miqueta d'això també, perquè quan algú no es fa servir doncs acaba morint. El procés és el que més m'agrada. Jugar amb les teles, mirar a veure què passa. També m'agrada molt fer servir, reutilitzar. Fer servir o bé plumes, o bé vels, o bé avaloris antics de segona mà i donar-los una nova vida. Per exemple, aquest és Cuarzo Rosa, aquest és tul gran, aquest és barret palla nen, aquest li diem Titanic, perquè quan el vaig fer les companyes reien i deien que semblava de la pel·lícula de Titanic i s'ha quedat amb aquest nom. I aquest que estic fent ara es dirà molí, molí de vent, perquè tindrà li farem una mena de decoració aquí en la part de davant, que així mirant fotografies de molins doncs em va vindre a cap fer alguna cosa així. Tot el que veus pel carrer, tot el que les converses que tens, doncs al cap vas fent allà un recull i al final van sortint les coses, es van lligant i a vegades peco d'això, no? D'un excés d'hiperactivitat. Sempre necessito tenir les mans ocupades. M'agrada molt a mi l'alambre, o bé forrar-ho amb llana o amb tela i li dona un cos a les coses. Vaig arribar aquí a Barcelona, vaig aprendre el català, llavors vaig voler aprendre un altre i vaig pensar en que escolliria una que fos totalment diferent. I bueno, doncs vinga, xinès. I vaig començar a estudiar-ho i em va agradar molt, em va encantar l'escriptura, d'on venia. I em va començar a interessar, vaig fer una estada a la Xina de mig any i em vaig quedar al·lucinada amb aquella... No sabria dir-te ara com, però el cap et dona mil voltes. I també això m'ha portat a relacionar-me amb la comunitat xinesa de Barcelona, que hi ha una comunitat xinesa molt gran i que és molt desconeguda i que és molt... No, hi ha molts estereotips, hi ha molts mites i no són veritat. Em passen moltes revistes de moda i moltes revistes antigues també, llavors funciono molt retallant allò que m'agrada, ja siguin tocats o ja siguin inspiracions i pegant-les en quadernos. De fet, tinc com fotimer de quadernos plens de retalls i plens de coses que m'interessen. I és important, jo crec, a l'hora de posar-se o a l'hora d'escollir un tocat o un barret, el que et trobis a gust i no sentir-te disfressada. O sigui, estar amb el teu estil i fer-ho teu una miqueta. I aquí.